La setmana passada vos contàvem els problemes que tenen la major part de les ONGs perquè no els arriben als doblers de l'administració. La situació també és preocupant per les entitats benèfiques que ofereixen un servei sanitari. És el cas del centre d'autisme Gaspar Hauser, que acumula un deute de 500.000 euros. En un raconet del terreny hi ha un lloc on les persones amb autisme no se senten estranyes. És el centre Gaspar Hauser. Aquí fan tot el procés de formació, des que són nins fins a l'edat adulta. En total fan feina 85 treballadors que atenen a 400 famílies. Aquests dies d'estiu l'activitat no atura, però més de 60 empleats no poden cobrar les nòmines. Estamos hablando de cuidadores, personal de limpieza, educadores, profesores, estamos hablando de psicólogos, dirección... La directora i el comitè d'empresa estudien cada dia la situació. Les administracions retarden els pagaments i els bancs han tancat l'aixeta. El deute del centre és ja de 500.000 euros. L'activitat és benèfica, però la gestiona una empresa que necessita altres recursos. És impossible subsistir amb subvencions. Por supuesto que continuamos trabajando y dando el servicio, que es también un poco la lacra que siempre nos ha acompañado, que parece que somos benéficos, entonces al ser benéficos parece que hacemos magia, pero a la hora de ser empresas totales nos exigen estar declarados de utilidad pública, nos exigen la calidad total, nos exigen dar unos servicios inspeccionados por la administración, pero los pagos no van paralelos a esas exigencias. Els treballadors preparen una manifestació per dia 26 d'aquest mes davant el consolat demà. Si el conflicte no es resol, faran vaga dia 12 de setembre.